Que arriben en parella, molt bé, un aplaudiment molt fort en aquests dos esforçats atletes. Enhorabona. Felicitats, benvinguts en aquesta 26a caminada. Enhorabona per haver arribat molt bé. Arriba ràpido. Bé, arriba també en Xavier Marina, un atleta de Blanes, aquesta recta d'arribada no pateix mal, un altre participant, enhorabona, nanos, molt bé, vinga, molt bé aquest esprint, un fort aplaudiment que se'l mereixen, enhorabona, benvinguts, passeu ja, recolliu el trofeu i l'aigua i la sínia, refresqueu-vos i recupereu-vos bé. Molt bé, vinga, enhorabona. Si necessiteu una mica d'ajuda, hi ha un servei. Vinga, aquests atletes, enhorabona, nanos, benvinguts. Vinga, felicitats. Bona arribada. Vinga, aquest esprint, molt bé. Vinga. Recolliu el trofeu, no us oblideu de recollir aquest trofeu commemoratiu. Va arribar ja contínuament, ara ja no para això, van arribant aquests esforçats participants d'aquesta 26a caminada de la nit de Sant Bonós. Enhorabona, nanos, molt bé, fem un temps de 26 minuts. Va arribant una altra vegada a Blanes, Robert, benvingut Robert, enhorabona. Vinga, molt bé. Continua
Madrid, sense parar, sense pauses, van arribant ja tots aquests 3.248 participants que estan inscrits en aquesta 26a caminada. Continuen arribant aquests esforçats participants d'aquesta 26a caminada. No us oblideu d'anar recollint aquest trofeu commemoratiu i l'avituallament, l'aigua i les...
Mercè